Benvolguts encuriosits a tota persona encuriosida. Un pronom relatiu neutre no té com a antecedent un substantiu, sinó una oració, és a dir, una llonganissa. Una estructura llarga, una sintaxi llarga. I traduirem mata de pelo, pelambrera, pelo cortado, venir al pelo. Cada vegada el món esdevé més pol·luït, per la qual cosa un canvi climàtic és inevitable. Com més va, El món esdevé més pol·luït, raó per la qual, fet el qual, motiu pel qual, un canvi climàtic és inevitable. Has fet tard, cosa que no agradarà al teu cap. Has fet tard, raó que no agradarà al teu cap, motiu que no agradarà al teu cap. Caram, quina tafa. tafa. Anem llevant pèls. De pelucera a xollat, més pentinat. Viene al pelo. Ve a tomb. Ve com l'anella al dit. Viene como anillo al dedo.